Com es feia foc fa 6.000 anys? Com s'elaborava el pa en aquella època? Són preguntes que tenen resposta perquè s'han pogut reproduir en l'actualitat i els veïns de Vallfogona de Ripollès n'han estat testimonis. És gràcies al treball de la Universitat Autònoma de Barcelona a la Feixa de la Ceba, al Mas Vilallonga. Les troballes que s'han fet aquest estiu encara s'estan analitzant. Objectes que hem trobat, restes arqueològiques que hem recuperat aquest estiu a la Feixa de la Ceba, doncs estan estudiant encara, però bé, com cada any fem, doncs fem alguna mostra, alguna exposició, perquè tothom doncs, en pugui gaudir i les pugui conèixer. El projecte d'excavacions actual finalitza aquest desembre, però la intenció de la universitat és continuar l'any que ve. La Feixa de la Ceba és el jaciment neolític més antic de la zona. Sí que tenim intenció de demanar-ne un projecte nou per poder continuar els treballs. Es tracta del jaciment fins ara conegut més antic de tota aquesta zona. És prou interessant, està aportant dades interessants i pensem que és, bueno, que és significatiu i important poder continuar treballant-hi. Així doncs, els orígens de la pagesia a Vallfogona de Ripollès es remunten a molts segles enrere i encara queda molta feina a fer per conèixer aquest passat.